legal, però després el plantejament o com entengues tu ser empresari i les relacions també de poder i de tot això també. És que és del que es tracta. A veure, mira, jo si una cosa he après de la gent quan la tinc a l'aula i això, és que les empreses quan no són justes, les empreses no són bones. Ja, però jo sempre els dic una cosa. Si vosaltres monteu una empresa, intenteu no fer allò que heu vist que no és bo. I després, un treballador o una treballadora motivat funciona més que tot l'or del món. I la motivació no és sempre una qüestió de diners, sinó és una qüestió de conciliació, és una qüestió de formació, és una qüestió de tarees, és una qüestió de benestar. De benestar. De benestar. O sigui, jo estic completament d'acord en allò que això no vull jo escandalitzar a ningú. Jo, si monto una empresa, el que m'agradaria és tractar a la gent com toca. I tractar a la gent com toca és, què diu el conveni? Això és el que diu per a un treballador o treballadora? D'acord, doncs vaig a fer un pla de carrera professional d'aquest treballador o treballadora dins de l'empresa. I el primer any, segons el conveni, el segon any si va bé tal, i si no va bé i aquest treballador demostra que val, o treballadora, doncs endavant i vaig. El que passa és que teniu raó que nosaltres quan pensem sempre és al tall, i a vegades que si tallem massa, però també veig que és molt complicat. No sé si ja és una qüestió cultural o què, el per què aquest maltractament. No ho sé. Però és comú, dona el mateix, que siga a Vinaròs, que siga a Alacant, que tu parles amb la gent i, escolta, les empreses, uau! Perquè és una posició també jeràrquica d'organització. En teoria, en una cooperativa això no existeix. En teoria. En teoria, perquè recordeu que una cooperativa pot ser, són els socis, treballadors, i després també podem tindre personal contractat a temps parcial, a temps indefinit. Jo l'únic que demano és, si vosaltres el dia de demà feu això, se pot retallar. O sigui, retallar no, afinar en moltes coses, però hi ha altres que no cal. Però a més la idea també un poc de crear alternatives també al tipus d'empreses o d'organització del treball que n'hi ha, no? Que siguin de veritat igualitàries o que se basen en el benestar. Si tens tota la raó, però és que jo crec que no, fixeu-vos bé el que vos vaig a dir, que no és tant una qüestió de la forma jurídica que tinga l'empresa. M'entens? Després com tu l'organitzes. Com tu l'organitzes, o sigui, te vaig a posar un exemple. Jo puc fer una cooperativa. En un principi, els principis d'equitat, solidaritat, arrel al lloc on estem treballant, d'economia social. Sí, perfecte. Això és la teoria. Això és la teoria. Però si després soc un pirata, amb els proveïdors, amb els treballadors, amb la resta de socis, és que dona el mateix. Jurídicament és una cooperativa. En la realitat és una com la resta. Ara bé, jo puc ser autònom, ir a la meva furgoneta i tindre una persona treballant per a mi, o no, per a mi no, treballant amb mi, i que sí, és molt important, això tens tota la raó, i que la tinga més enllà del que diu el conveni, de que haig de ser capaç d'anar més enllà d'allò que diu de permisos retribuïts, de que siga capaç de conciliar. I dona el mateix, soc autònom. Però l'empresa és completament... I jo el que veig de mi experiència com a treballador en una empresa és que més que la forma jurídica
és la cultura de la empresa. Que això se traduiria en com se relacionen les persones. Relacions en l'entorn de treball, pur i dur. Perquè la cultura de l'empresa és des de com anar vestit, la significació ideològica de l'empresa, la vessant religiosa, el aquí mando yo por mis... o bien un estilo democrático y participativo. He pensado que vamos a poner los quads en el negocio. ¿Qué pensáis? Pues yo estoy a favor, yo en contra, ¿no? O, mañana ponemos los quads y al que no le guste... Per això dic que, i gràcies per aquest comentari perquè és important, les cooperatives com a forma jurídica és una forma jurídica més. Té uns valors que no tenen les altres empreses, les empreses mercantils, d'acord? Però que siga o no justa i que siga realment economia social, això ho fa més la cultura de l'empresa que la forma jurídica. Si no, ahí ho tenim, les fundacions. Ahí tenim a Iñaki. I les fundacions. I segons la llei, la fundació és sense ànim de lucre. Val? O sigui que és important. Això de les relacions en l'entorn de treball, això és una assignatura que la portem per a setembre, que si no se treballa conjuntament amb la creació d'esta forma alternativa que és crear una cooperativa, si no se treballen aquestes relacions també igualitàries de poder, de presa de decisions, jo crec que va conjunt, no? Per això te dic que no importa que si vosaltres teniu una idea, que si vols ser autònom, sigues autònom. Si vols muntar una societat civil, formes una societat civil. Si vols muntar una SA, munta una SA, però sigues coherent. E intentar millorar el que és tota una història i que ara el futur tampoc demostra que vaig a... aquest entorn que vaig a millorar. D'acord? O sigui, jo no vull ara... les cooperatives... Sí, fenomenal. Però més que les cooperatives són les persones. Val? Ahí m'has posat a dir... No, perquè teniu raó. Però és que aquestes relacions se poden... En realitat és com és la vida. Tu pots ser... Les empreses no són més enllà. Si és una persona oberta, democràtica, solidària, tal i qual, jo crec que és com la vida mateixa. Les empreses són el mateix, no són més que un reflexe de la vida. Val? Alguna pregunta? Mireu, jo tinc un blog que és Rock and Fall. Tu poses Rock and Fall, Iñaki Martín i tenéis el blog, d'acord? I vereu en el blog, en la part d'ací de la dreta, hi ha uns vincles que són con una pàgina que he creat per a aquestes jornades. Us fiqueu en aquestes pàgines i us apareix tot. Val? I el pròxim dia el que farem serà tot allò de la paperassa i... que no és tan paperassa, No. Si ara, si ho penso bé, tampoc parlarem molt de la paperassa. Però sí parlarem de requisits mínims per a fer una cooperativa, què passa amb els diners que sobren, els que falten, la nostra responsabilitat, si volem ser responsables de tot o de part, Val? D'acord? Doncs moltes gràcies. Pues a tu moltes gràcies. Una cosa que vosaltres, el dia
dia 25, les coses que estan programades per la vesprada passaran segurament al matí, a les 12. Perquè per la vesprada com hi ha mani... Ah, sí.